El futbol és molt més que un esport. És una forma de vida. És aixecar-te quan caus. És aprendre a lluitar, a creure, a sentir. Aquí no només juguem. Vivim cada segon amb passió, amb cor, amb ganes. Perquè quan trepitges la gespa, no només defenses uns colors. També defenses una història. Aquesta jornada 1 contra la Roca Penya Blanc-Blava, el Sant Feliu ens ha ensenyat què és jugar un partit amb passió, ganes i compromís. Hombre. If I could do it, then work on you. Get up and make it work. Bueno, molt content, és una cosa que sempre havia somiat, entre cometes, i bueno, molt content i a tope per la victòria, que segur que traurem els 3 punts a casa. Bueno, normalment sempre jugo per l'esquerra, però bueno, porto l'última setmana i els últims dies d'extrem dret. He provat el míster i m'he sentit còmode i bueno, content per jugar i ja està. Victòria, Victòria i ja està, no? Segur, victòria segur. Cristian, com ho veus avui? Amb els ulls i espero que bé. Partit entre setmana, t'agrada, no t'agrada? Partit de Champions catalana, a veure com surt i ojalà t'emportis 3 punts. Tampoc hi ha porra, no m'imagino? No, mai hi ha porra. Nanos, partit entre setmana xula, en tots els sentits, vale? Crec que l'entrenador d'ahir va ser molt bo, de menos a más. Com us vaig comentar des de fa temps, o fa menys una setmana, la meva idea, o el que a mi m'ha arribat, és que fan un 3-4-3 amb un quadrat a dins, vale? És un sistema molt poc utilitzat i que ens pot confondre en alguns casos, vale? Però des de fora i a les setmanes d'entrenament anteriors ho hem arribat a comentar. Vale? Si ens fan tercer home i no estic atent aquí i aquí, i si el central lliure o el Jimmy que està a MCD no estan hàbils a la vigilància, si ens filtren aquí o aquí, podem patir moltíssim. ¿Vale? Es súper importante que hoy el carril central lo tengamos súper controlado. ¿Vale? Entonces, Santi y Samso, yo tengo mi par, pero no puedo estar enfrente de él. No quiero que esté enfrente mío. El central lo tengo que dejar por fuera. En el caso del Santi lo dejará a mi izquierda y en el caso del Samso lo dejará a tu derecha. ¿Vale? Mirant-lo si es pot complicar el partit d'una manera o una altra i que tingui recursos a la banqueta. Vull dir que no és més important els 11 que surten, sinó els 11 que acaben, també a vegades. Vull dir, a vegades també s'ha de jugar una mica. Anem-li donant la importància que requereix aquest partit d'avui. Sé que és un dia entre setmana, un dia raro, un dia especial, però té molt bon equip aquesta gent. Vull dir, avui aquí que es noti que hem de treure dels dies bons. És un dels partits grans. Si fos la jornada 25 el marcaríem el calendari en vermell, diríem aquest és un partit gran. És la jornada 2, m'és igual. Hem d'anar per totes les partits, vale? No sé. Yo, if I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking it first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skills since birth. Grinding, came out the mud like Rudy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Señores, estamos en casa, coño! ¡Se
Hòstia! David, si lleva super tarde. Home, va, si arriba tardíssim! David. Dentro. Es buenísima, es buenísima. ¡A volar! ¡A volar! ¡No lo sigáis! Azules. Sansón, esto era tal que así. Tal que así. Estaba aún súper más claro. Si tú hacías esto y esto, te acercabas a esto. No tenías que acercarte. El partido está así. Y el partido que le ha pasado a Xavi está así. Y aquí ya meteré el chute o huevo de centro. Pero te cerrabas, hacías la L y no había que hacer la L. Porque si no, claro, es que normal, te enviaban bola aquí y había uno contra uno. Pero había muchas situaciones que Jimmy tenía bola, como ha sido casi la última, que no ha llegado, pero estaba muy bien. Tío, estaba solo. Solo. Tu, aquest partit l'hem de treure per l'orgull, tio, per l'orgull. Això no es va, Es un partido de competición, de juego vertical y de más talento, ¿vale? Si hay robo en zona 2 y se puede correr, a correr. A Radera, Fran, Edu, ojo que estas han marcado que han pasado alguna cosa. Ey, si en practice, que en ensayan, cap tipo problema, ¿vale? ¿Sí? Lo primero es proteger nuestra área. Tíos, y no lo digo más, el partido está por fuera. El partido hoy está por fuera. Si metemos dentro bola, la siguiente tiene que ser fuera. Fuera, dentro, fuera. Que no sea todo por dentro ni todo por fuera. ¿Queda claro o no, tíos? ¿Sí? Y a rascar, que es un partido que nos van a dejar rascar. Y si rascamos no hay ataques, y si no hay ataques no hay lanzamientos. Y si no hay lanzamientos se agobian, y si se agobian ganamos. ¿Queda claro o no, tíos? Puro Enrera, puro Enrera, puro Enrera, puro Enrera, puro Enrera. ¡Espaldas! ¡Calma! ¡Abajo todos! ¡No falles falta! ¡Sin falta! Santi, lo que te quede, Santi. Pres. Dale, Santi, lo que te quede, dale, Santi. Bien, no pares. Bien. Vuelta. Bien, Santi. Condueix. És el Seni, àrea. Ara, dale. Ja, però és que ara ens estan fent mal a l'esquena i per dintre.
Home, jo no crec que ens estiguin fent Hòstia, molt mal. joder, ens estan filtrant per dintre, 2x3. Aquí estan rebent sols quan estava el Santi. I Prefereixes això que és tiren la endavant. línia endavant. Prefereixes la línia endavant, doncs. O patear los medios, pero estamos súper desperdigados. Hay una distancia entre la línea de 4 y el doble pivote increíble. Con el Juanpe ahora es doble pivote. Por eso, pero tenemos para atrás. Correcto. Vale, hemos pasado de 3 dentro a un doble pivote y un media punta. El Juanpe y el Baicorba tienen que coger a 2. ¡Árbitro! ¿La boca? ¿Qué te voy a decir? ¿Lo que le salen los cojones o qué? ¡Árbitro, que pitas tú, hostia! Entra, Lucas, entra. ¡Juego! Ferran. Vamos. ¡Juega en el suelo! És penal. No. Dale, Kuru. Dale. ¡Balón, vámonos! ¡No! ¿Qué hay? David, ¿qué hay? ¡Por ahí, Joc! Kuru, preparat. ¡Un segundo, David, ¿qué has pitado? Para. David, ¿qué has pitado? Pero David, si han pasado 30 segundos, cariño. Es la ley de la ventaja más larga que he visto en mi vida, tío. ¡Ya! Supéralo. ¿Cuánto añades? Sí, izquierda. Ponla, Ricky, ponla. ¡Ponla! ¡Déjala a la garda! ¡A la garda, déjala! ¡Ojo! ¡Eh! ¡Vamos! ¡Hostia! ¡Vamos! ¡Es la última! ¡Fuera! ¡Ya está! Ahora sí que ya está. Hòstia, va. Com heu pogut veure en el resum, el Sant Feliu, després d'un gran partit amb molta intensitat, va aconseguir treure la victòria per 2-1 contra un rival d'un alt nivell com és la Rocapenya blanc-blava. Esperem que hagueu disfrutat molt d'aquest vídeo i, sobretot, si voleu donar-me suport amb aquest projecte, no us costa res donar-li el botó de seguir i el like. Moltes gràcies i ens veiem la setmana que ve.